Doncs per què he triat Can Ruti? Doncs bé, és un hospital terciari però amb ànima d'hospital petit i això el que ens permet és conèixer a la resta d'especialitats. Aleshores, de cara a comentar pacients amb altres especialistes, doncs tenir una cara coneguda això ajuda bastant. Aleshores, jo crec que és un punt fort que té aquest hospital. Bueno, pues el que m'ha sorprès més de la nostra especialitat i del nostre servei és que està apostant molt, no, per les noves tecnologies, com per exemple l'ecografia clínica, que és una de les eines més importants de l'internista i que cada cop va una mica més fort, no? I sobretot, no, en els temps que estem, ja comença a tocar canviar el que és el Fonendo per l'Eco. I per altra banda, una de les coses que també m'ha sorprès és que el nostre servei s'està adaptant molt a les properes sortides professionals que podem tenir com a internistes, no? Adaptant-nos una miqueta les rotacions tant a oncologia mèdica, a serveis d'assistència compartida i sobretot també a consultes externes amb línies molt potents com la malaltia tromboembòlica o la unitat de diagnòstic ràpid. Aleshores, què és el que més m'agrada de l'hospital? Doncs bé, un dels punts forts d'aquest servei és l'accessibilitat que tenen els nostres adjunts, de manera que sempre que passem planta, sempre estem acompanyats d'algú o si tenim algun dubte durant el dia, doncs sempre tenim algú a qui poder preguntar aquests dubtes i això la veritat és que s'agraeix i et tranquil·litza. Una altra de les coses que també ens agrada molt és el fet de la disponibilitat que ens donen per anar a congressos. Jo, per exemple, des de R2 he anat a tots els congressos espanyols, algun català i algun europeu, i això és una de les coses que s'agraeix bastant perquè és com un punt que t'enfatitza a seguir treballant i a intentar aprendre una miqueta més. La veritat és que l'ambient és immillorable. Com ha dit el meu company inicialment, Can Ruti és un hospital de tercer nivell, però també és un hospital petit, en el sentit de que tots ens coneixem entre tots. Els dos primers anys ens passem rotant a fora els diferents serveis i la veritat és que et sents molt acollit amb la resta de residents, també a les guàrdies, però sobretot el que destacaria és l'ambient que tenim entre els propis residents d'interna. Són moltes hores que hem de passar a l'hospital i jo crec que és un factor molt important portar-se bé, sentir-se a gust, sentir-se acollit, com he dit, i jo crec que és el nostre cas. No només acaben sent els teus companys de feina, sinó que també els teus amics. Tria interna a Can Ruti!